Hola, bon dia. Soc Mari i soc la tresorera de l'Associació de Venedors del Mercat de Tavernes de la Valldigna. Este mercat té unes 13 tendes, estem a l'espera que obri una altra, que això sempre és una alegria, i entre nosaltres, que som companys de feina, ens ajudem conforme podem. Quan a algú li fa falta alguna cosa que l'altre té, li la pots deixar. Evidentment, tots els dies es necessitem perquè tens canvi, pots canviar-me això. Això és genial, veig a veure on vas a trobar, si no n'hi ha competències, sinó que n'hi ha complementacions, que al fi i al cap és el que és un mercat. Les tendes més antigues que tenim en el mercat de tavernes són les carnisseries i la xarcuteria. De carnisseries en tenim ara 3. I ja treballaven els pares, per això són les parelles més antigues, al igual que la xarcuteria, que també ja era del pare i ara treballa el fill. Els mercats tenen la capacitat d'atraure't, de fer-te sentir com en casa. Per a mi, treballar en el mercat i estar rodejada dels meus companys de feina és molt agradable perquè en realitat és gent com jo. És gent del poble, o del poble del costat, però és gent del poble. I m'agrada molt també que vinga la gent a comprar al mercat perquè acabes coneguent-la. Els valors que tenim és eixos mateixa, els de crear comunitat dins de la pròpia comunitat. Ja fa molt de temps es va formar una associació de venedors del mercat de tavernes. Aquesta associació ens hem incorporat a Confemercats perquè pensem que la unitat fa la força. Així, en l'associació del mercat de tavernes, els que formem part de la junta directiva som més joves i la gent més major estan i deuen d'estar i els necessitem perquè són els que tenen l'experiència. Nosaltres sí, podem tenir moltes idees innovadores, però en realitat l'experiència la porten ells i creiem que aquest relleu generacional és superimportant per aconseguir crear que els mercats no moiguin i estiguen vius. El mercat és del poble i és el poble el que té que moure el mercat. Aquesta infraestructura, tot el que vegem ací, no és meu, no és del xarcuter, no és del pescater, és de tot el món. I tot el món hauria de poder-ho gastar. El mercat fa gran a un poble en valors, fa gran a un poble en tradicions i fa gran a un poble en sostenibilitat. Quan més gran sigui un mercat municipal, més gran és un poble. Junts guanyem tots. Vine al mercat!